Bon dia o bona nit! 35 vídeos he penjat ja al YouTube i és un pecat que encara no n'hagi dedicat cap de sencer a Harry Potter. Perquè si d'alguna cosa puc parlar hores i hores seguides, a part de temes relacionats amb la llengua catalana, és de temes relacionats amb Harry Potter. Aquesta saga màgica va arribar a la meva vida quan jo tenia crec que 6 anys, perquè el tio em va cagar els 2 primers DVDs que teníem a casa. Un era el de Rei León i l'altre era Harry Potter i la Piedra Filosofal en castellà. Bé, en aquest DVD hi ha la pel·lícula en versió original, o sigui en anglès, en castellà i també en portuguès. I me l'he mirat en les 3 llengües, sí. Uns quants bastants anys més tard he aconseguit les 8 pel·lícules de la saga en català. També m'he llegit els llibres en català, en castellà i alguns en anglès. Però avui no parlarem de la traducció dels llibres, sinó només del doblatge de les pel·lícules. O de la pel·lícula. Perquè ho farem així. Jo em posaré aquí, amb els auriculars, a mirar Harry Potter i la Pedra Filosofal, que és la primera de la saga, i anirem comentant les diverses cosetes que vagin sortint. Per cert, aquest vídeo conté spoilers de la primera pel·lícula de Harry Potter. M'hauria d'haver imaginat que seríeu aquí, professora McGonagall. Abans que parli la professora McGonagall, aquesta pel·lícula es va estrenar el 2001 i es va doblar al català el 2004. Després que ja s'haguessin doblat al català la segona i la tercera pel·lícules de Harry Potter, perquè resulta que d'entrada no volien invertir diners en doblar les pel·lícules de Harry Potter al català, però Plataforma per la Llengua va organitzar una petita revolució i va aconseguir que ja la segona pel·lícula sí que la traguessin en català. I finalment també van aconseguir que la primera, que l'havien deixada oblidada, tingués versió en català. I us sembla assenyat confiar-li una cosa tan important com aquesta en Hagrid? Ai, professora, jo li confiaria la vida en Hagrid. En Hagrid. Amb aquest article personal masculí, en Hagrid, ja queda clar en quin dialecte parlen aquests personatges. En català oriental central. Com sempre, com en tots els doblatges de TV3. Després la gent es pensa que en és el millor article personal que hi ha i pensen que és millor dir en Hagrid que el Hagrid o que dir Hagrid sense article. I resulta que no, totes 3 opcions són perfectament legítimes. En Hagrid, el Hagrid, Hagrid. No has tingut cap problema, m'imagino. No, senyor. El petarrell s'ha dormit quan volàvem per damunt de Bristol. Aquest noi serà famós. No hi haurà ni un sol nen al nostre món que no conegui el seu nom. Noi i nen són paraules que s'utilitzen en català oriental central. A Tarragona mateix segurament dirien xiquet i xic. Hi ha moltíssimes més varietats del català. Desperta't, cosinet! Anem al Parc de les Feres! El Parc de les Feres. A Liesó. Ai, Goita, qui tenim aquí? És el Ha dit Goita. I Goita, qui tenim aquí? Goita no és estàndard, és català col·loquial. En principi, els doblatges de les pel·lícules es fan en català estàndard i, per tant, no inclouen col·loquialismes. Però ja us avanço que a Harry Potter n'hi ha poquíssims. Avui, quan sortim, et comprarem 2 regalets més. Què et sembla, matonet? Matonet. Molta! Que està dormint. Quin pa de ser. Quin pal de ser. Crec que és la primera frase que he sentit que sona una miqueta actual. I que hi parles gaire sovint amb la gent. Molt bé, que hi parles gaire sovint i no massa sovint. Tranquil, reiet. Vine, ara traurem tota aquesta mullena. Aquesta mullena. No sóc conscient de si la tieta Petúnia en anglès també sona tan cursi, però en català li posen unes parauletes que no vegis, eh? La màgia no existeix ni ha existit mai. Senyor Harry Potter, l'armari sota les escales. Gràcies per la traducció, Harry. No, sisplau! Toma això! Toma aquesta carta! Doma això, doma aquesta carta. Mira, un altre col·loquialisme. En català estàndard s'hauria de dir dona'm això, dona'm aquesta carta. Però un col·loquialisme cada 5 minuts ens el podem permetre. Hola, sóc l'Aida de l'edició. Acabo de caure que aquest dom és un col·loquialisme posat expressament. De fet, també surt en altres pel·lícules. Toma això! I aviam, no és casual que s'escapi el mateix col·loquialisme en 3 pel·lícules diferents. El tema és que quan fan un doblatge han de quadrar les síl·labes del guió original amb les del guió traduït, perquè les paraules coincideixin amb el moviment dels llavis dels actors. En aquest cas, en anglès, l'oncle Vernon diu "Give me that". Give me that. 3 síl·labes. I en català, doma això. Dom, això. 3 síl·labes. Si digués dona'm això,
do, nam, ai, xo, hi hauria 4 síl·labes i ja no quadraria. Passa el mateix amb els però barra pro. La majoria de vegades diuen pro, que és la forma col·loquial, en lloc de dir però, que és la forma estàndard. Però si l'any passat... Però, Hagrid, però l'important és el cromo. Però tots m'han sortit bé. Però abans de seure al seu lloc... Senyor Longbottom! Però no he pogut. Però si l'hem mirat tota de dalt a baix. Però no sabem per què. Però jo que me'l miro i li dic. Però es tracta d'un col·loquialisme afegit de forma premeditada, perquè en anglès diuen but, que té una sola síl·laba, igual que però. Per això quadra molt més dir però que però. És que compareu el moviment dels llavis. But. Li exigeixo que se'n vagi de seguida. Això és una propietat privada. Calleu d'una vegada, tros de corc amb potes. Tros de corc amb potes. Apuntem insult. Estàs més refetet del que m'esperava, sobretot la part del mig. Refetet. Qui és vostè? En Rubeus Hagrid. En Rubeus Hagrid. En anglès és Rubeus Hagrid. Canvia una mica. De fet, en la traducció canvien diversos noms de diversos personatges. I aquest no és el més preocupant. Jo era l'única capaç de veure-la tal com era. Tal com era, i no tal i com era. Que Déu m'empari. És en Harry Potter. M'encanta aquesta frase. Harry, el professor Quirrell. Serà el teu professor contra les forces del mal a Hogwarts. Professor contra les forces del mal. En anglès és Defending Against Dark Art Teacher. L'anglès és una llengua més curta i sempre els hi caben més paraules. Sigui com sigui, és prou curiós com es tradueixen els termes de Harry Potter. Vull dir, els noms d'assignatures, els encanteris, els conceptes que només existeixen en el món màgic. O els noms de llocs, com per exemple aquest. Benvingut a la Ronda Dalla. La Ronda Dalla, en castellà, Callejón Diagon, en anglès, Diagon Alley. Ara fa uns anys hi va haver un bruixot que ja no podia ser més dolent. Es deia Voldemort. Voldemort. Em fa gràcia perquè tots els personatges són batacistes, o sigui, pronuncien les B baixes i les B altes igual, però el Hagrid, quan ha de pronunciar el nom de Voldemort, sí que fa una diferència per fer la B baixa. Voldemort. Voldemort. He de dir que aquí el Hagrid parla un català perfectament estàndard, però als llibres no és així. De fet, la J.K. Rowling ja es va encarregar que tots els personatges parlessin un anglès estàndard, excepte el Hagrid i crec que el Mandangus Fletcher, que surt al 5è llibre, i a la pel·lícula em sembla que surt a la 7a. El tema és que els llibres, per caracteritzar el Hagrid, que és una persona que van expulsar de Hogwarts als 13 anys, que no té pràcticament estudis, que viu molt salvatgement, que és molt barroer, parla un català marcadament col·loquial. I en totes les seves intervencions hi ha diverses característiques que són pròpies del català col·loquial i no del català estàndard. Us poso en pantalla un fragment que ho demostra. Llavors, i aquest és el gran misteri de tot plegat, te va intentar matar tu també, però no ho va aconseguir. I és per això que ets famós, Harry. Tu eres tan sols un bebè i en canvi vas sobreviure. Però aquesta característica lingüística no va arribar a les pel·lícules, es va quedar als llibres. Es pot saber què mireu? Miren que ets un ganàpia de 3 metres, tio. Mala pesta. Mala pesta. Cada paquet en duen d'una bruixa o un bruixot. Faig una falca aquí. M'encanta que la traducció al català es parli de bruixes i bruixots. Rotllo, que s'utilitzi una paraula amb la mateixa arrel pel masculí i pel femení. Perquè en anglès es parla de wizards i witches. I en castellà fan igual, parlen de magos i brujes. I els magos històricament han tingut bona connotació i les brujes, doncs, les cremaven a la foguera. I en català no han dit mags i bruixes, han dit bruixots i bruixes. Una bruixa o un bruixot. Ho trobo més adequat. Déu del cel, tu ets Déu del cel! Potter! Soc l'Hermione Granger. L'Hermione Granger. A diferència del doblatge en castellà peninsular, en català respecten el nombre de síl·labes que se suposa, segons la J.K. Rowling, que té el nom de Hermione. En castellà peninsular s'ho passen pel forro i diuen Hermione, dues síl·labes, au. Soy Hermione Granger. Però en latino sí que ho fan bé i ho diuen a l'anglesa i li diuen Hermione. Soy Hermione Granger. Soc l'Hermione Granger. Soy Hermione Granger. Soy Hermione Granger. Imita-la, la McGonagall. Benvinguts a Hogwarts. Cal dir que la que dobla la McGonagall al català també la dobla en castellà peninsular. Y seréis seleccionados para una casa. I sabrà la residència que els pertoca. I passa el mateix amb l'actriu que fa d'Hermione Granger. Tienes sucia la nariz, por cierto. Per cert, tens el nas brut, Ron. Quina passada, això és brutal. El Ron, el Weasley, parlant català actual. És clar que... Potser entre els que han vingut a Hogwarts n'hi ha alguns que tresoren unes habilitats tan formidables que els fan creure que... ja no els cal prestar atenció.
Prestar és una paraula genuïna catalana encara que pugui semblar un castellanisme. Mireu, en Neville té una remembola. Una remembola, un altre d'aquests termes curiosos. En castellà n'hi diuen una recordadora. Potter, li presento Mark Roure. En Mark Roure. O sigui, no sé quina necessitat hi havia de traduir aquest nom, però aquest personatge en versió original es diu Oliver Wood. Per què Mark Roure? També s'ha de dir que això no és pas culpa dels qui es van ocupar del doblatge de la pel·lícula, sinó de la que va traduir els llibres. Per tant, la culpa que aquest xiquet es digui Mark Roure és de la Laura Scorihuela. A les pel·lícules es van limitar a reproduir les paraules que havia establert ella, com la dels noms de les pilotes del Quidditch. Perdó, les pilotes de Quidditch no. Allí els diuen boles. Les boles de Quidditch. Hi ha 3 classes de boles. Aquesta és la bomba. Bales. La papallona daurada. La bomba, les bales i la papallona daurada. En anglès són la Quaffle, les Bludgers i la Golden Snitch. I en castellà, per exemple, mantenen aquests noms. O sigui, podríem dir que en català hi ha més tendència a traduir termes que no pas en castellà. Wingardium Leviosa. No, prou. A què passa? Li trauràs un ull a algú. I a més no és com ho dius. És Leviosa, no Leviosa. És clar que després de mesurar-se amb un troll, un partit de Quidditch deu ser un joc d'infants per vostè. També déu-n'hi-do com de recargoladet és el català de l'Snape. Però és clar que és un senyor i ja té aquest tarannà. No és gens bo dependre dels somnis, Harry, i oblidar-se de viure. Sempre amb les seves sentències lapidàries, el Dumbledore. Creiem que l'Snape la vol robar. L'Snape? Valga'm tot, li teniu votat al pobre. Valga'm tot, li teniu votada, el pobre. I per assegurar-me que no repetirà, tots 4 hauran de complir un correctiu. El correctiu, alias càstig. Qui la pot voler, una vida així? No se t'acudeix ningú? Acudeix o acut, les dues formes són normatives. No creus que vulgui... que et vulgui matar, oi? Crec que si hagués pogut ho hauria intentat aquesta nit. Ho hauria intentat aquesta nit i no ho hagués intentat aquesta nit. Aprèn sintaxi amb Harry Potter. En català normatiu, aquests condicionals els fem amb hagués, hauria. Si hagués pogut, ho hauria intentat aquesta nit. I quan diem no ho hagués dit mai això, normativament hauríem de dir no hauria dit mai això. No t'agradaria tornar a veure els teus pares? Tu i jo junts els podem fer tornar. L'únic que et demano és una cosa a canvi. He de dir que el Voldemort parla d'una forma molt natural, o sigui, de tots els personatges poder és el que més naturalitat em transmet. És fora, això. Has estat aquí? Que està bé. I l'Hermione? Sí? Tots dos estan bé. Tots dos, i no els dos. Gryffindor guanya la Copa de l'Escola! Au, si s'ha acabat! 2 hores i mitja de pel·lícula, Déu-n'hi-do. Personalment, el doblatge de Harry Potter em sembla prou bo. En genuïnitat li poso un 10, perquè tot el que surt a la pel·lícula és català en estat pur. En naturalitat ja poder té una nota més baixa, jo que sé, un 6 o un 7. També és cert que els doblatges, siguin en la llengua que siguin, sempre són més antinaturals que les versions originals. Bàsicament perquè es produeixen en un context molt més antinatural. Però el que jo em refereixo ara mateix és a la naturalitat lingüística. A la llengua que utilitzen els personatges. O sigui, personalment no em molesta gens sentir certes paraules que penso jo no les he dites mai i com a molt, si les he sentides ha sigut perquè les deia alguna àvia meva o una persona força gran. El petarrell s'ha dormit, Juan. Ara traurem tota aquesta mullena. Que Déu m'empari. O senzillament són expressions i paraules que només he llegit en algun llibre, en algun conte, però no formen part del meu dia a dia. El parc de les feres. Trauran de complir un correctiu. El correctiu. Què et sembla, matonet? Matonet. Molta gent diu que aquestes cosetes enriqueixen el doblatge. I jo hi estic d'acord, però hi he d'afegir un matís, una opinió personal. Crec que tant en Harry Potter com en moltíssimes pel·lícules i programes doblats al català s'abusa de paraules i expressions en desús. Valga'm tot, li teniu votat al pobre. Valga'm tot, li teniu votada, el pobre. I això fa que els diàlegs no sonin tan naturals, la qual cosa pot provocar certa desafecció de l'espectador
cap al personatge, perquè és com a més difícil identificar-se amb algú que parla d'una forma que tu no parlaries mai. Déu del cel, tu Déu del cel! I quan passa això, alguns espectadors pot ser que tinguin la temptació de canviar de canal, d'apagar la televisió, de mirar-se una altra pel·lícula. I això no ho volem. O sigui, volem que el contingut en català es consumeixi. Per això jo procuraria no abusar d'aquest tipus de paraules i expressions. Mala pesta, Mala tanta pesta. No perquè a mi personalment no m'agradi sentir-les. O sigui, a mi m'encanta sentir-les. Però entenc que no tothom és un lletraferit i no tothom té per què encantar-li. Repeteixo, és una opinió personal. Jo no sóc cap experta en doblatge, així que no sóc la més indicada per parlar del tema. Sí, d'acord, però sóc filòloga, jo què sé, i m'ha donat per opinar. Què hi farem? Una cosa que crec que sí que puc criticar com a filòloga és el fet que els doblatges es facin en un sol dialecte. Recordem que a l'estàndard hi tenen cabuda tots els dialectes. Seria meravellós que a dintre de Harry Potter mateix alguns personatges parlessin en català oriental i uns altres quants personatges parlessin en català occidental. T'imagines l'Hermione parlant com si fos de Palma de Mallorca i el Ron parlant com si fos de Tortosa i, jo què sé, el Harry parlant com si fos de Girona? Seria un contrast exquisit, no em direu que no. Però de moment tenim el que tenim. I tampoc està tan malament el que tenim. Repeteixo que mirar Harry Potter és una opció molt recomanable si vols aprendre català genuí i normatiu. I això és tot per avui. Per fi he dedicat un vídeo a parlar de Harry Potter. A reveure!